No ho sé, perquè el que tu veus a vegades i dius, ara vindrà això, el que ves més gran i més ràpid. O sigui, veus una cosa i dius, hosti, que això ara farem servir los, no sé, per exemple, en el seu dia, els CDs, els DVDs, això, avancem, de cop te ven los pendrive, de cop ja vas per xarxa, és cloud, i no arriba una tecnologia que creus que serà molt bona i treus molt profit, que en ve una de millor, més ràpida, i la substitueix. A saber, la pandèmia va fer molts de canvis, per exemple, va fer veure el teletreball, telereunions, telemedicina, tota la tele, val? O sigui que no jo te dic en sèrio, jo no ficaria amb el foc per cap canvi ni a 5 anys vista. Vam passar de fer poques reunions presencials a fer moltes reunions, però totes per videoconferència. Te reuneixes, tal com acabes la reunió ja estàs al lloc de treball i no perds un desplaçament de 2 hores, 1 hora o el que sigui.